Núria, doncs, amb aquest sol a la cara, potser que ens posem les ulleres de sol. Sí. En quin any estem? 2023. 2023, any d'eleccions municipals, i aquí a Cardedeu no repetirem alcalde, perquè l'Enric Oliver no es presenta, i nosaltres, una vegada més, ens hem proposat conèixer els possibles futurs alcalde a Cardedeu, però de forma personal, o sigui, no ens importa una merda. Exacte, no parlarem de política. Correcte. Volem saber, no sé, què fan abans d'anar a dormir, si tenen malsons per coses de la seva vida anterior, de quan eren joves, que no han complert, o si són fans d'Eufòria o d'Objectiu Paqui. És a dir, que ens enfadarem. Sí. Qui ens acompanya avui? Doncs avui ens acompanya una persona, podríem dir que tranquil·la, constant i organitzada, que sap qui són els seus objectius, és exigent i és estable amb la seva feina i no suporta la impuntualitat. Almenys podem dir que puntual ho ha sigut. O així és com el defineix el seu horòscop, perquè hi és Capricorn. Amb 57 anys, aquest cardedeuenc és la segona vegada que es presenta per ser el futur alcalde de Cardedeu. És llicenciat en dret i té estudis urbanístics, ha treballat tota la seva vida a l'administració local, li agrada fer esport, li agrada viatjar, li agrada la música rock dels anys 70, com Queen o Dire Straits, i avui ens acompanya el Josep Quesada. O... Benvingut, el primer de tot. O Pitu pels amics, no? O Pitu pels amics, efectivament. Sí que li podem dir Pitu. Li podem dir Pitu. Sí. Pitu, ets tan avorrit com defineix el teu horòscop? No, bé, és broma, eh? Vull dir, et sents reflexat en el que diu el teu horòscop? Em sento reflexat en el que diu el meu horòscop. Jo sempre m'he considerat una mica avorrit, malauradament per mi, eh? Ho mires molt, això de l'horòscop? No, la veritat és que no. Tranquil, perquè avui ho descobrirem. La idea que tenim és parlar amb cadascun dels possibles futurs alcaldes i trobar un tema que ens faci reflexionar i que ens ajudi a conèixer-te una mica més. És veritat que ja fa 4 anys vam tenir una xerrada, vam estar passejant pel parc de la Serreta, et vam fer tirar pel tobogan i saltar, sisplau, Pol Guerau, si això es pot punxar en algun moment, seria molt divertit recuperar aquest moment. Vas passar malament? Recordes passar-ho malament? No, absolut. A més, et dic una cosa. Aquest any, preparant les fotos de presentació dels companys que aniran amb mi, m'acompanyaran a l'Ajuntament, pues bé, una que vam provar és tirar-nos pel tobogant també, o sigui que em va agradar. Som instauradors, som trendsetters, som influencers. Com que ja et coneixem de fa 4 anys, avui parlem de com han canviat les coses, no? Del que tenim pendent, del que s'espera de nosaltres també, que al final, doncs, malauradament, a vegades és casar-nos, tenir fills, anar a la universitat o estudiar anglès. I per què diem això? Perquè fa 4 anys, quan vam parlar amb tu, ens vas dir que parlaves català i castellà. Sí. Aquest any es suma una nova llengua, almenys una mica, d'anglès. No sé si t'atreveixes a que fem l'entrevista en anglès. No. T'atreveixes tu? Tampoc. No. No sabem si fa 4 anys et feia vergonya dir que sabies anglès o és que aquests 4 anys últims t'has posat... Potser l'any passat em vaig descuidar. Algo a nivell bàsic en sé. Encara quan vaig estudiar, doncs alguna cosa ha quedat i quan estic amb alguna conversa, alguna cosa agafo. Ara, expressar-me en anglès t'haig de dir que no. I és una de les coses que tinc pendent, aprendre anglès. Ah, mira. Doncs això volíem saber, o sigui, coses pendents per l'anglès. Creus que t'estàs quedant endarrere a dia d'avui per no parlar anglès? Antigament, la teva generació, la dels nostres pares, el francès era potser l'idioma que estava establert a les escoles, després va passar a ser l'anglès, i potser a dia d'avui l'anglès és com una eina que tothom entén fonamental. Creus que t'estàs quedant endarrere amb el nivell d'anglès que tens? Sí, la veritat és que m'agradaria tenir molta més formació amb la llengua anglesa, primer, perquè com que m'agrada viatjar, m'agrada poder explicar-me i entendre'm amb allà on vaig, i en segon, jo penso que moltes de les coses actuals en el meu àmbit professional surten de les institucions europees i un dels idiomes de la Unió Europea és l'anglès. I m'agradaria aprendre'l millor. Ha estat un límit en els viatges no saber anglès alguna vegada? Mira, jo, com que sempre he viatjat acompanyat, he tingut la sort que tant la meva dona com la meva filla saben anglès. I quan s'han tingut que expressar han sigut elles. Però després, moltes vegades, qui va comprar les coses, perquè acostumem a anar a apartaments i tal i qual, i per tant el menjar es compra, doncs he tingut que anar jo a comprar i sempre me n'hem sortit. O sigui que fins ara no m'ha sortit cap obstacle. Jo crec que amb senyes s'arriba tot arreu. Sí, al final,
Jo sempre dic que em passa molt. Jo, per exemple, no sé parlar alemany, però tinc un amic que viu bueno, a... Bueno, clar, jo crec que alemany és molt més difícil. Jo no sé allà com m'entendria, però... Però jo sempre penso, en aquests indrets és com... Si vas al súper i estàs a la caixa, tampoc et poden preguntar moltes coses. No, t'estarà dient si vols una bossa o si vols emportar-te el tíquet, no? Llavors és com, bueno, puc respondre que sí a tot i com a molt sortiré amb una bossa que he pagat X cèntims per la bossa i un tíquet per saber quan m'ha costat la compra. El que no sé si us passa és quan vas a un país que no parla anglès, que no és la seva llengua vehicular i que la parlen igual que tu, llavors intentar-te comunicar en anglès nivell 1 és molt difícil. És molt difícil. Mira, m'ha passat això, m'ha passat dos cops. Fa el 2019, abans de la pandèmia, vam anar a Taiwan amb la meva dona i amb la meva filla, allà d'anglès ben poc, ja us ho dic, em va costar, però bueno, a través de gestos i així doncs ens enteníem. La veritat és que... T'has trobat algun cop en alguna situació estranya que per culpa de gestos i no saber l'idioma diguis, ups, aquí vam tenir un problema? Allò que diuen i dius, he dit algú que no. Potser sí, però no m'he adonat compte, la veritat. Estàvem parlant de viatges, estàvem parlant de que l'anglès... tots entenem que és una eina, però potser el món canvia i en realitat l'anglès no és de les llengües més parlades. Jo crec que tant l'espanyol com el xinès, com les diferents varietats d'hindi, són llengües que tenen més parlants perquè són comunitats que en el seu país són molt grans. Sí. Xinès o alguna altra llengua que estigui pendent que diries m'atreviria? No, la veritat és que no m'ho he plantejat. Sí que és veritat que també en el meu àmbit seria per voluntat pròpia, perquè dins del meu àmbit professional aprendre xinès no sé si m'aportaria excessiva cosa, la veritat. O hindi. I ja per plaer, no? Això que dèiem, perquè els idiomes, no? Tots ho entenem com coses extraescolars, extracurriculars, no? Ara ja, deia, perquè ja tenim no, una edat. No anem al col·le, cap dels tres. Coses pendents d'aquestes que diguis, ostres, de petit m'hagués agradat, però no era el moment, no tenia l'opció, els pares no volien, perquè els pares són molt influenciadors també. Jo sempre dic que em queda pendent tocar la trompeta i aprendre claqué. La trompeta? La Núria aquest any s'ha tret alguna espineta, no? Sí, swing i gitanes, però... Mira, a mi una cosa que t'haig de ser sincer i a molta gent li sorprendré, fins i tot als més íntims, vale? És aprendre a cantar. Aprendre a cantar. Jo, la veritat és que m'agrada molt la música, però sóc un desastre cantant. És que a la meva dona li fa vergonya quan canto perquè desafino absolutament. O sigui que és una cosa que m'agradaria. És una cosa que creieu que es pot aprendre, és a dir, aprendre a cantar, o sigui, tipus, clar, cantar bé és... Jo canto cada any millor, us veig tipus aquí, sí, no? Sí, no. Bueno, jo crec que es pot millorar, aprenent la tècnica i així. Evident, no pretenc ser un gran cantant, perquè no, perquè sé que aquesta cosa, jo tinc moltes limitacions, però, bueno, sí. Que la gent no es tapi les orelles, no? Efectivament. Però ets carn de karaoke? No. No sóc carn de karaoke. Però llavors, quan cantes? En la intimitat de casa, que no et veu ningú? No, aviam, la veritat és que no, ni en intimitat de casa, ni... Potser a vegades a la dutxa, això sí que t'ho haig de dir. Però no, però és una cosa que m'agradaria, perquè si hi ha una cosa que m'emociona, és la música. És la que aconsegueix molt emocionar. T'imagines el debat fent el programa? Ja estic parlant jo de política, no s'havia de parlar, però bueno, imagina't durant el debat ella explicant el programa en líric. Sí, sí. Bueno. Deixem-ho aquí. Parlant de coses pendents, com dèiem abans, no? Anar a la universitat és com una cosa que si no fas amb 18 a vegades sembla que ui, què estàs fent? Hi ha una altra cosa que és d'aquestes que dius ui. No... Dilo, tata, dilo. Sí, però he de dir que em fa una mica de ràbia preguntar-t'ho perquè al final tu, o sigui, és com perquè ets un home i és com però si no, no seria així aquesta pregunta, que és no tenir carnet de conduir. Vaig trigar molt a entrar amb el carnet de conduir, efectivament. No me'l vaig treure fins als 42 anys, el carnet de conduir. Com es viu sense carnet de conduir? Aviam, es viu bé. Es viu bé. La veritat és que, sí, el problema és que depèn de la gent, perquè durant molt de temps jo vaig estar treballant a l'Ajuntament de la Roca, llavors i vivia a Barcelona. Fins a Granollers ho tenia bé perquè anava en tren, però de Granollers a la Roca o tenia que anar a autobús o tenia que desplaçar-me en vehicle.
i a vegades s'acabava molt tard a les vespres i ja no hi havia tren i així, i em tenien que portar fins a casa. Aviam, mai m'he quedat tirat, sempre he tingut algú que m'ha portat en un moment o altre. Però sí que és veritat que quan he mitrat el carnet de conduir he tingut una llibertat que no tenia. Te'l vas treure per necessitat? Me'l vaig treure per necessitat, sí, perquè en aquells moments la meva filla, diguéssim, anava a escola a Granollers, jugava a vòlei a l'Ametlla, i jo la tenia, jo treballant a Mollet, doncs la tenia que anar a portar. Ja ens vaig comprar el cotxe per poder portar-la amb ella i que pogués anar als entrenos. I ella s'ha tret el carnet de conduir quan toca o...? Ella se l'ha tret quan toca, sí. Bueno, dic quan toca. Quan és això, és el que dèiem. Els 18 anys, sí, és això, és el que dius. Perquè a vegades sembla, passen els 18 o no tens carnet, no passa res. No passa res, però és el que deia, no? Dona llibertat. Potser sí, sí. Buscava llibertat sí. Automàtica. Però el fet de tenir cotxe t'ha fet canviar? Ets d'aquests cardedeuencs, és a dir, tots que van amb cotxe a comprar el pa? No. No, jo a Cardedeu sempre em moc a peu. És l'única persona a Cardedeu? No, és veritat. Em moc a peu. És més, ara abans utilitzava el cotxe per portar ma filla, però ara que la meva filla ja vola per si sola, doncs aleshores el cotxe no el toco per res. De fet, l'altre dia parlant amb la meva dona dic, tenim dos cotxes i s'estan plantejant, escolta'm, hem de deixar un perquè és que no els fem servir. Vaig a treballar amb el tren i quan em moc per aquí doncs vaig a treballar amb... Mons pares jubilats viuen a Barcelona i no tenen cotxe des de fa com 10 anys. Clar, van renovant carnet, això sí. Potser Barcelona és més típic, no? Sí. No tenir carnet ni cotxe. No ho sé, mai he viscut en una gran ciutat. A veure, el que és típic aquí a Cardedeu és també tenir patinet elèctric. Entens? Et pujaries? No, vas ser skater de jove? No vaig ser skater de jove perquè... Bueno, vaig... Sí, perdó, no. Skater ojo, no... ojo. No, skater no vaig ser, sí que em van una vegada... Per Reis, imagina't si fa temps, em van regalar un patinet, una taula, ¿vale? O sigui que, i la vaig fer servir. ¿Vale? Si em compraria un patinet elèctric? No ho sé, la veritat és que no m'he plantejat. Aquí a Cardedeu no tinc necessitat. Si em mou per Cardedeu vaig caminant. O anant a treballar tampoc tinc necessitat, perquè de l'estació de tren de Mollet a l'Ajuntament de Mollet són 5 minuts caminant, per tant no tinc cap necessitat. Bueno, mira, el meu germà, per exemple, durant la pandèmia, o després de la pandèmia, com que tenia que treballar en metro i així, i no volia anar en metro tal com anava a ple, es va comprar un patinet elèctric per desplaçar-se per Barcelona. O sigui que, bueno, si hagués necessitat, potser... Sí, potser faria abans un patinet elèctric que no passa el cotxe, t'haig de ser sincer. Ara és un rotllo, sí, ara és un rotllo, perquè a Barcelona no et deixen en el tren amb els patinets elèctrics i totes aquestes andròmines. Sí, jo crec que és una mica una exageració això dels patinets elèctrics, perquè ha passat una o dues vegades i no sé, ja, no acabo d'entendre ben bé que hagin prohibit, si vols regular-ho, regula, però no fa falta que impedeixis l'accés dels patinets al transport públic durant... Clar, perquè si parlem d'aquí de Cardedeu, algú que baixa on està la tele, que no està propet de l'estació, no. Baixes en patinet, què fas? O els instituts. Que clar, al costat, sí. Que... És el mateix. Ai, mare meva, transport públic. Bueno, mira, té carnet de conduir, se'l va treure més tard del que estem acostumats, però mira, ni el fa servir ara mateix. Així que, a nivell viatges, tornant a viatges, sí. L'opció de llogar cotxe és habitual? Com deies que sou d'apartament i tal, com a mobilitat de viatge quan aneu... Perquè hi ha llocs als que no, sense cotxe a vegades no pots arribar. O sigui, al Delta de l'Ebre arribes amb tren, però després pels arrossals no tens un altre transport que no sigui agafar un cotxe o una bici. Mira, que jo recordi de lloguer... De lloguer per cotxe de viatge, i en parlo i parlo de memòria, quan hem viatjat relativament lluny, als Estats Units, l'any 2006 vam fer un viatge que recomano molt a tothom que pugui, vam estar un mes per als Estats Units i vam fer els parcs nacionals de la costa oest dels Estats Units, que són... Un mes, eh? Un mes vam estar, eh? Això va ser gràcies... Ojalà, jo. Això va ser gràcies... Ja t'ho haig de dir, Això va ser, en el seu moment, la meva dona va tindre un accident de trànsit, no era culpable, va tindre uns problemes de cervicals,
i amb la indemnització doncs, vam poder fer aquest viatge. Ho tinc pendent, em va passar el mateix. David Aulade i apunta. Però bueno, tots esteu bé. Jo sé que vosaltres esteu bé. Sí. Tadona està bé, no li han quedat... Sí, no li han quedat seqüeles d'això, per sort. I mira, doncs com a no, premi, entre cometes, per dir-ho d'alguna forma, o consolació, sí. un bon viatge. Un bon viatge, efectivament. Per tant, als Estats Units no està pendent, no? No, als Estats Units no està pendent. Bueno, aviam, aviam. També. No sé què tens pendent de viatge, però... Hi ha moltes... Aviam, als Estats Units és molt gran i la veritat és que té coses molt, molt maques. I nosaltres vam veure una part, o sigui, és un dels llocs que m'agradaria tornar. Passa que, com que hi ha tants països al món, hi ha tantes coses per veure, repetir ens sap una mica greu. Ostres, però a mi m'encanta repetir. No exagero, eh? Puc haver estat 5 o 6 vegades a Lisboa, com 7 vegades a Roma... Però vas als mateixos llocs? No, vaig canviant, és a dir, o sigui, potser de les 7 vegades de Roma he anat 3 vegades al Vaticà només. Però m'agrada perquè vas amb gent diferent... És espectacular, eh? Sí, però clar, vull dir, les coses. Et treu temps, sí, és una cosa que treu molt de temps. I llavors sí que és veritat que a mi m'agrada molt repetir perquè tinc aquella sensació de primer viatge és com que vas corrents, no? Marcant tot perquè no et quedi res pendent i arribar a casa i dir, ho vaig veure tot. I després penso, ostres, no he parat a dinar ni a tastar aquest plat ni res, no? Com que no he gaudit d'una cultura més propera, autòctona, no? Local. Sí. I llavors això, el anar repetint i amb diferents persones t'acabes trobant. Bueno, tu has estat ara a Brussel·les i ja hi havies estat. Sí, però vam anar a un poble que allà sí que o et mous amb cotxe o no et mous. Llavors no vam estar lloc, bueno, a Gant sí que vam repetir, però sí que és veritat això, o sigui, jo he repetit a Roma també, i quan vas una segona o tercera vegada és com, ai, t'agrada més potser. Mira, jo quan vaig anar, quan vam anar a Bèlgica, vam fer un viatge a Bèlgica, una curiositat, vam dormir en un molí. Un molí de vent habilitat com a vivenda. I amb totes les comoditats. I amb totes les comoditats. Ostres, sí, o sigui, que a mesura que em faig gran, o sigui, viatjar abans podia tenir... o sigui, el lloc on dormíem podia tenir tot de coses pendents. Compartir lavabo amb tota una planta, no tenir aigua calenta, no? I a mesura que et vas fent gran és com, sisplau, que el llit sigui còmode, els coixins, no? Tot. Sí. O sigui, aquest molí, bé. Bé. Feia una mica de iuiu, perquè al final, tots he dit, perquè aviam, al final me'n recordo que el lavabo i els serveis estan a la planta soterrani, i bueno, doncs tenies que baixar els dos pisos i ja tota fosca, així quan arribes a baix, i era una sensació com de com una mica d'inseguretat, perquè era, el lavabo estava al baix al pàrquing, amb qual cosa semblava menys segur, vaja. Per tancar el tema viatges, viatge pendent que tinguis. Viatge pendent. O què farem aquest estiu? Mira, aquest estiu, si tot va bé, i després de 3 intents, anirem a Islàndia aquest estiu. Pendent, jo també tinc pendent. Tinc una mica anat ara a l'abril i ha tornat encantadíssim. 3 intents perquè hi havia Covid o...? Mira, 3 intents perquè... No. Bueno, un dels motius, el primer viatge, la primera vegada que ho vaig intentar, la germana de la meva dona va morir ara fa 6 anys, el juliol, i no, ho vam deixar estar. Després va ser el Covid i aquesta és la tercera vegada. Ja hem dit que si aquesta vegada no surt, aconseguim, no tornem perquè s'allò de dir el que no es pot, no es pot, exactament. Que anava a dir, una forma de viatjar també és, sobretot en mons que no coneixem, és la lectura, el cinema, les sèries de televisió... I ens passa molt, a vegades, no?, que tenim moltes sèries pendents, molts llibres a la tauleta de nit. Volíem saber si ets d'aquelles persones que intenta estar al dia i no tenir coses pendents a nivell lectura, pel·lícules, perquè li fa por rebre spoilers, no surt la nova pel·lícula de Star Wars. Estàs allà disfressat, preparat el dia de l'estrena perquè no et diguin qui és el pare de Luke Skywalker? No, amb això... Tan friki no sóc. M'agrada molt Star Wars, però tampoc sóc tan friki com per disfressar-me de, diguéssim, de Darth Vader, m'entens el que vull dir? Però sí que no, vull anar com puc anar-hi, m'entens, i no m'importa esperar-me una miqueta. L'important és veure-ho i disfrutar aquella estona. Segueixes la moda, és a dir, bestsellers, pel·lícules que estan de moda, sèries que estan de moda? Bueno... miro les sèries que puc veure a través de les plataformes que tinc, que bueno,
que hi ha de diversos tipus. I pel·lícules, sí, vaig veient les que puc. No sóc molt amant del cinema. La veritat és que sí que m'agrada i reconec que hi ha un determinat tipus de pel·lícules que o les veus al cinema o no tenen res a veure, però bueno, avui dia amb les teles que hi ha i les plataformes que en seguida te les reposen per televisió, doncs ja les veig. Sí, que cinema a casa teva no hi haurà una gran col·lecció de DVDs? No. Em sap greu, però no. Ni de figuretes, perquè no és friqui. Tinc fanalets, això sí, veus? Fanalets? Sí, perquè a la meva dona li agraden els fanalets i alguna, llavors el que li agradava quan arribés el seu aniversari, el seu cumpleaños, alguna cosa a celebrar, doncs li regalés un fanalet. 2038, Museu del Fanalet a casa... I el teu Museu de l'Ànec. El meu Museu de l'Ànec. No arriben al nivell de petitos que... Ja estem veient que potser el friqui de la taula sóc jo, no? Sí, creiem que confirmem. Confirmem. I a nivell pel·lícules i, bueno, dius cinema, no, però llibres o alguna història que tinguis pendent, que diguis, ostres, m'agradaria llegir molt sobre aquest fet històric perquè em genera curiositat però no en sé suficient, o tinc a mi llista de la teva plataforma preferida una llista de pel·lícules, sèries, que encara no has arribat a veure. Home, aviam... Les que m'agraden, bueno, sí que m'agradaria veure altres, altres sèries que no. Jo tinc la plataforma Movistar, ¿vale? I veig les que surten a Movistar. I, per exemple, la Maria tornava, perquè no la vaig veure sencera, pues, a Juego de Tronos. Perquè vaig veure la primera temporada, vaig veure part de la segona, i després ja no em vaig tornar a enganxar fins l'antepenúltima, em sembla que era. I m'agradaria veure la... Sencera. Té modes el que mira tothom, bàsicament. Sí, però veus, és com tu, no la segueix. No, no... Jo no miro els que estan de moda. Sí. Mira, però jo no sé què s'està... Però mira, t'haig de ser sincer, aviam, de les sèries que he vist últimament, bueno, estic veient, per exemple, Outlander, a mi és una sèrie que m'agrada molt, i després The Good Doctor, el New Amsterdam, i aquestes, o Chicago Med, que són d'aquestes de metges. De metges. Anatomia de Grey. Sí. Però aquesta no l'he seguit, veus? Aquesta està bé. O sigui, les seves de metges són més House, o sigui, el fet mèdic té més rellevància que Anatomia de Grey. Anatomia de Grey també. Jo no he vist les altres, però... Bueno, Anatomia de Grey hi ha molt de romanticisme. Tot. A mi també m'agrada. Però sí, The Good Doctor, i és com que el cas central del capítol mèdic té molta rellevància. Però Outlander és bastant d'amor, no? Sí. Una cosa és que, a través del temps i coses pendents. Exactament, i a més, a mi m'agrada dir que a més, aquesta època que viuen de la Revolució Americana, doncs mira, m'atrau. Jo la tinc pendent, Outlander, la veritat. Doncs mira, plataforma, mi lista, i així segueixes engreixant aquesta llista de pendents a la teva plataforma. Les plataformes les compartim amb tota la gent de casa, diferents usuaris. Tens una filla. Sí, ella la compartim amb ella, sí. Bueno, ella ens agafa la plataforma. El tema és, si està mirant molta estona sèries i no està fent les coses que consideres que hauria de fer i està deixant pendents, ets molt exigent amb ella? Que no li quedi cap assignatura per estudiar, que no oblidi res? Mira, com ets en el nucli familiar? Com sóc amb el nucli familiar? Jo haig de reconèixer que sóc la part tova del nucli familiar. La part dura és la meva dona. ¿Vale? Ara, també t'haig de dir que la meva filla ara fa gairebé un any que ja no viu amb nosaltres, sense independitzat. Ja Quina vida parella. Més fàcil, ara. Una vida més fàcil? Bueno, diferent. M'entens el que ho dius? Sí que... Nostàlgia de que no estigui a casa? Sempre, aviam, quan se'n va la filla, a més que és filla única, pues al principi es troba a faltar. Però bueno, després quan te la veus de tant en tant, perquè no la veig tan com m'agradaria, pues bueno, fa molta il·lusió veure-la. O sigui que ara mateix ja no pot ser molt exigent, perquè el dia que ve a casa quasi que hem d'estar de bon rotllo i estimar-se. No. Parlant de tu de jove, eres un estudiant amb coses pendents, eres exigent amb tu mateix. Volem la veritat, eh? en coses pendents? Bueno, jo crec que hi havia una cosa pendent, que es treus el carnet de conduir, que al final ho vaig aconseguir. Sempre he sigut exigent amb mi mateix, això sí que és veritat.
no surt dels que, si no ratlles la perfecció, no fas les coses, vale? Però sí, sempre m'he exigit bastant i normalment sempre he trobat que m'ha quedat algú a fer. I a la feina et passa de tenir papers sobre la taula, coses pendents... Burocràcia... Més de la que voldria, la veritat. Sí, la veritat és que a la feina, el dia a dia, és complicat, és molt dur, és molt, vale? I sempre hi ha coses pendents de resoldre. Què, anem a fer coses pendents? Anem a fer coses pendents. Tens el mòbil a sobre? Sí. Vale. Quantes converses de WhatsApp tens pendents per contestar? Quanta gent deixes en vist? Pues no pensis, no gaire. A més, tinc una que contestar que em va escriure ahir. Però normalment les converses les contesto. I els mails? Quants mails per contestar queden a Gmail? Jo, cap, la Núria té com 4.000. Sí, però perquè són promocions. No les obro i ja es queda. No, mira, és que al final el mail és una eina de treball, més que de relació amb les teves amistats. I la veritat és que sí que hi ha coses que contestes i hi ha altres que no. La veritat és que jo, a més, no suporto l'accés d'enviament de més. Quan envies un mail que envies a 1.000 persones, exagero, i per tant, no, si jo no estic dels principals, si estic com a còpia, dic no, ja me llegeixo en diagonal i ja està, punt. Ens queda poca estona, però jo no volia deixar passar per una cosa molt curiosa. Amb temes menjars, tots tenim coses pendents a tastar, però clar, el teu menjar preferit són els cargols de la llauna o dels preferits. Sí. Per tant, menjars que et quedin per tastar, o sigui, cucs, anava a dir, sortia cigrons, no. Insectes, formigues, escorpins. Ostres, em costaria, eh? Sí? Sí, la veritat és que... Qualsevol diria que menjant cargols, l'altre hauria de ser... No, potser m'agrada, però aviam, a mi els cargols em fa fàstic. Ara, menjar-me un escorpí o menjar-me un cuc o una formiga, és qüestió de tastar-se, potser m'agraden tant com els cargols després, eh? Ets cuinetes? No. No. Jo soc de subsistència. I els cargols t'agraden de sempre o els has provat ja de més adult? Els cargols se m'han agradat de més adult. També t'haig de dir que és veritat que els gustos amb el menjar han anat evolucionant al llarg que m'hi fa gran. Abans, jo quan recordo quan era petit, diguéssim, els menjars de cullera no m'agradaven. Ara, menjar un bon potatge, una cosa així, si està potent, m'agrada. Però no se'ls fa ell. No, malauradament no. Doncs fem una cosa, tornem amb una cosa que ha quedat pendent. Sí. T'hem començat descrivint amb el teu horòscop i nosaltres volíem saber què et depara el teu futur a través del teu horòscop pel mes de maig, el mes de les eleccions municipals. I això és Hem fet una recerca exhaustiva, les millors plataformes, totalment. Contrastadíssim. I traduït al català. Sí que perdoneu. Segons això, Capricorn, al maig, en temes de feina i de projecció, no et falten idees noves, estaràs original per diversificar les teves competències i renovar-te, i el teu potencial i talent seran ben valorats i sabràs transmetre les idees dels teus interlocutors. Els teus dies bons del mes són el 5, el 13, el 15, el 18 i el 23. Bueno. No és el dia de les eleccions, bueno, però tampoc estava entre els teus dies dolents. Així que força aquesta bé, és la predicció pel maig. Pues no està malament. Ja m'agrada. I ara sí, per acabar, volem fer un minijoc, vale? Relacionat amb cançons, ja que t'agrada la música i cantar, no et farem cantar. No, menys mal, sí, perquè si no... Però hem preparat unes cançons, et posarem 5 segons i ens has de dir a l'artista i la cançó. Val. Soc molt dolent amb això. No, jo crec que no. Bueno, veurem. La primera. Roxanne, de Police. Molt bé. Una de les seves cançons preferides. Segona. Perquè ho dius tu, no? No, grups. Perquè ho sabem, grup, bueno, sí. Sí. Queen, aquesta... Jo penso que aquesta és... Mira, vaig veure la pel·lícula de Queen, sí. I el tram final, quan surt a cantar a l'estadi de Wembley,
em va fer plorar la pel·lícula. Sí, sí, a mi també. Em va emocionar. A més, és, o sigui, després vaig arribar a casa, vaig mirar l'original i deies, qui és? Igual. On clavat? M'encanta a mi també, sí. Jo, a partir d'aquesta pel·lícula, després ja volia veure la d'Elton John i absolutament sí. Tots els biòpics bueno, que van sortir. Bueno, jo vaig començar amb la d'Elton John. Última. Aquesta. Ho hem posat fàcil, sí. No? Molt fàcil, la veritat és que sí. Us agraeixo, eh? Home, hem anat a buscar els seus grups preferits sí. Perquè també tothom conegués una mica la música que et representa. Doncs, fins aquí. Moltes gràcies per venir aquí al Jardí del Museu, per estar amb nosaltres i tornar a compartir aquesta estona. T'has passat bé? Molt bé, la veritat és que m'ho he passat molt bé, la veritat, m'he trobat molt a gust. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Responent una mica a les preguntes que fem a l'inici, què fas abans d'anar a dormir? Mira, veure una de les meves sèries preferides. Què és? Bueno, la que en aquell moment sortia, el Good Doctor, New Amsterdam, i a Blanes, estic esperant que surti la nova temporada per poder-la veure. Tens malsons sobre èpoques passades a la joventut? Et tornes a trobar a l'escola o tens malsons d'aquests? No, aviam, sí que a vegades em desperto per culpa de la feina, però malsons pel tema de joventut, no. I ets més fan d'Eufòria o d'Objectiu Paqui? Mira, ara us haig de... Us haig de donar una mala notícia. No passa res al final de l'entrevista, no i estem. No he seguit ni una cosa ni l'altra. Bueno. És una bona escola per aprendre a cantar, que és una cosa que tens pendent amb això els nostres que, professors. Això sí que és veritat. Doncs, escolta, moltes gràcies. Ens tornarem a veure el dia del debat oficial, el 25 de maig, que ens tindràs allà. Malauradament, allà res de mic, eh? Serem tremendos fills de... A les nostres mans, que les estimem moltíssim. Vale, doncs, bueno, moltes gràcies. A vosaltres.